És dissabte, però l'activitat és intensa al Centre Oceanogràfic de Balears. Dia 9 de maig començava la darrera fase en aigües de Mallorca i Menorca de la campanya Mèdits, destinada a avaluar els recursos pesquers a les aigües del Mediterrani. S'havia de preparar tot el material perquè estigués a punt per embarcar. Les xarxes de mostreig, les portes de l'art de pesca, la draga, els estris de recollida de mostres i altres instruments de laboratori. També estan preparades les papereres per al reciclatge i l'equipatge dels científics. Tot l'equipament es condueix al dic de l'Oest, on el vaixell Cornide de Saavedra ja espera. Després d'unes hores de feina, el material i els 17 científics són a bord disposats a sortir a la mà. El vaixell de l'Institut Espanyol d'Oceanografia realitzarà una campanya de 14 dies al voltant de les illes. El seu capità ens explica les característiques de l'embarcació. Este es el buque oceanográfico Cornide de Saavedra, perteneciente al Instituto Español de Oceanografía y dependiente del Ministerio de Ciencia e Innovación. Tiene 66 metros y medio de eslora, 12 de manga y lo compone una tripulación de 27 tripulantes. L'actual campanya, emmarcada en el projecte Mèdits, va començar el mes d'abril a Gibraltar i després de recórrer el litoral mediterrani espanyol, desenvolupa la darrera fase a les nostres aigües. El cap de campanya, Antoni Quetles, ens explica el seu origen i objectius. Aquestes campanyes sorgeixen a partir d'un requeriment de la Comunitat Europea que insta en els països europeus a obtenir dades per tal d'avaluar els recursos pesquers, els principals recursos pesquers de les seves aigües i, a part, determinar el nivell d'explotació pesquera, sobretot sobre aquestes espècies i sobre els ecosistemes. Tractant-se d'un projecte europeu, és important la unificació de metodologia i d'objectius a tots els països on es desenvolupa. Aquestes campanyes tenen lloc no només en el Mediterrani espanyol, sinó a tots aquells països de la Comunitat Europea que tenen costa en el Mediterrani, com són França, Itàlia i Grècia, i el que fem és estandarditzar el mètode de mostreig, és a dir, empleem la mateixa xarxa, mirem l'estat d'explotació de les mateixes espècies, agafant les mateixes dades, els mateixos paràmetres. L'activitat principal en aquesta campanya és la realització de mostrejos experimentals. Per això es realitzen unes 50 pesques a la plataforma i al talús balear, entre els 50 i els 800 metres de fondària. Fem pesques bàsicament per seguir el mateix esquema que segueix la flota comercial, és a dir, des de la pesca costera on l'espècie objectiu, per exemple, són espècies com el moll i el pop, després passaríem a les zones un poc més profundes per mostrejar àrees on la flota se dedica a la pesca del lluç, després ja aniríem un poc més en el fons per determinar les pesqueres del camal·là i ja finalment el darrer estrat batimètric que ens queda, que seria entre 500 i 800 metres, anem a pescar a la gamba. El principal instrument per a la realització d'aquesta tasca és una xarxa d'arrossegament de dimensions reduïdes en relació a les de pesca comercial, dissenyada expressament per al projecte Mèdits. La principal característica és una xarxa que utilitzem des de qualsevol profunditat, des de prop de 50 metres fins quasi 800, sense modificar-la pràcticament gens. I això la fa molt útil i molt ràpida per utilitzar en pesques de curt termini com són aquestes. La xarxa va equipada, a més, amb uns aparells que permeten obtenir una valuosa informació complementària. Això és un CTD que m'ordona, a mesura que la xarxa se'n va per avall, m'ordona dades de temperatura, salinitat i profunditat. L'altre m'ordona dades sobre fluorescència, que a partir d'aquesta pot calcular la concentració de clorofil·la i la turbidesa de l'aigua. Es realitzen unes 4 o 5 pesques diàries. En tot moment, la maniobra de mostreig es controla des del pont.
I el que fem és controlar la posició que en aquest moment té el vaixell. Per això tenim un programa amb una connexió GPS i ens envia senyals i a cada X punts podem fer una anotació de on estan situats. A més, tenim les dades de la profunditat i de la posició que ens la dona també el GPS del vaixell. La xarxa es manté al fons entre 20 i 60 minuts, després la tripulació puja a l'art i els científics comencen a recollir les mostres. En primer lloc, a coberta, es realitza la classificació per espècies dels exemplars capturats. El que faig és, quan surt la copada, decidim un pot com hem de fer un mostreig, ajuda a separar un pot la mostra, si puc, i després m'asseguro que tot està separat per espècies. Llavors, apuntem espècie per espècie el pes i el número d'individus que tenim a les llistes faunístiques. Una vegada al laboratori, es mesuren les talles. En el cas de les espècies considerades de referència a la campanya, es prenen dades més detallades. 192 83. En aquesta campanya s'estudien 38 espècies objectiu de la flota d'arrossegament de Balears, com el lluç, la gamba vermella, el moll, el rap, el pop, el calamar o la xigala. En un altre punt del laboratori, dues biòlogues es dediquen exclusivament a realitzar el mostreig de trofisme. Estic obrint els estómacs dels peixos per saber el que mengen. Obrim l'estómac, que és la primera part. Hi ha restes de potes de crustacis. S'ha menjat un cranc. I després crustacis més petits. Busquem pistes que ens diguin quins animals s'ha menjat. Pinces, ulls, algun apèndix. Algunes espècies, normalment d'invertebrats, resulten difícils d'identificar. En alguns casos, es realitzen fotografies per a una identificació posterior. Bueno, aquí estamos con una especie de opistobranquio un poco raro que ha salido y tratando de identificarlo. Pues estamos sacando unas fotos para luego identificarlas en laboratorio de todas las esponjas que salen. Totes les dades que es van arreplegant s'informatitzen a bord. Jo estic aquí passant totes les dades que m'arriben en paper, escrites a mà, del que fan els meus companys, i l'hem de passar amb un programa informàtic que serà, tot això informatitzat serà la base de dades per dur al laboratori i poder estudiar tot aquest conjunt de números i molts de números i moltes. La feina és intensa al Cornide de Saavedra. Científics i tripulants tenen el temps just per menjar i el temps lliure és gairebé inexistent. La filosofia de l'Institut Oceanogràfic és aprofitar al màxim el temps i els recursos disponibles durant la campanya. Donat l'oportunitat que tenim de disposar d'un barco durant 24 hores, el que intentem és rentabilitzar en el màxim la feina que podem fer aquí. Per tant, una vegada complit els objectius que ens demana la Comunitat Europea, si tenim temps, fem altres activitats. Per exemple, en el nostre cas, enguany, duim gent d'altres universitats, per exemple, en venen dos del país de Gales, que fan una sèrie d'experiments. Després tenim una al·lota que és professora de la Universitat d'Istanbul, que també fa una estància en el nostre laboratori i ha aprofitat per venir a la campanya i també agafar mostres i veure com feim la campanya. Després també tenim un especialista de la Universitat de Girona, que és especialista en algues i ens està ajudant molt perquè la classificació de les algues és molt difícil. Fa 3 anys que col·laborem amb la Universitat de Girona amb l'Oceanogràfic aquí a Balears
i ens encarreguem de la part d'algues. Fem una llista de les espècies principals i així podem dir quines comunitats hi ha i poder relacionar-ho amb els peixos i els altres animals. No sé. A més de l'equipament de laboratori i les arts de mostreig, el vaixell oceanogràfic disposa d'altres instruments que permeten una recollida d'informació molt completa. Per computar les pesques que fem amb aquest GOC, utilitzem aquest petit supraventònic que encara té la xarxa més fineta, ens permet agafar mostres, sobretot de la infauna més petitona, que ens fuig utilitzant la xarxa més grossa. I per computar tot això també utilitzem una draga Boscorel que ens agafa una mostra de sediment en la qual tenim perfectament identificat tot el que és el fons de la zona que estan pescant. La darrera incorporació en aquest tipus de campanyes és aquest petit ROV, que és un vehicle de control remot que disposa d'una càmera de vídeo que ens dona imatges també del fons a les zones on hem estat pescant. Aquestes imatges queden monitoritzades i se poden gravar després amb uns mitjans habituals, un disco dur, i poden tenir a la vegada el que hem pescat i també el que hem vist a través del ROV. Se mou autònomament, té llum, de manera que podem filmar en qualsevol moment, i en aquest cas té un límit de 250 metres de profunditat. Al Cornide de Saavedra tot està disposat per fer possible la investigació científica. Es tracta, en aquest cas, d'una tasca de recerca aplicada per avançar cap a una gestió adequada dels recursos pesquers i a la conservació del medi marí en general. Recorda, la darrera fase de la campanya oceanogràfica Mèdits es va desenvolupar en aigües de Mallorca i Menorca entre el 9 i el 22 de maig. L'objectiu principal del projecte és avaluar els recursos pesquers. La Unió Europea estableix que els països membres han de realitzar campanyes científiques per conèixer l'estat de les poblacions i l'impacte de la pesca. 17 científics del Centre Oceanogràfic de Balears, la UIP i altres institucions embarcaren al Cornide de Saavedra.